Bueno, un partit del Bellvitge Arena on sempre ens costa moltíssim, sempre venim aquí a patir. Jo crec que hem fet sense ser una bona primera part, però una primera part digna, força sèria, amb coses per millorar, que hem parlat al descans. Elles tancaven molt la zona quan ficaven pilotes interiors i alguna vegada ho hem llegit bé, però moltes no tant. Però la segona part jo crec que ens hem anat de parón de seleccions massa aviat, no? No hem estat un equip, elles s'han ficat a dins el partit i en comptes de reaccionar com a equip compartint la pilota, buscant segones, terceres, quartes opcions, circulant la pilota d'un costat a l'altre, doncs ens hem capficat bastant, no? A generar cistelles amb només un parell de passes. A més no hem estat encertats, tot i estar bastant bé amb el rebot ofensiu. I al final, la cert que no havien tingut ells a la primera part, doncs han tingut a l'últim quart i han capgirat el marcador. Encara ens hem ficat 3 a dalt a l'últim minut, però ens han contestat amb un triple i a partir d'aquí s'ha anat el partit cap a Bellvitge. Si haguéssim guanyat et diria que sí, ara sembla que no, però ni érem tan bons com ens pintaven i hem fet un tip de repetir-ho aquestes últimes setmanes, ni som tan poc equip com hem mostrat avui a la segona part, no? Per tant, bé, és el que hi ha ara, el parón de seleccions, ens hem de desconnectar una mica les jugadores, canviar una mica d'aires per tornar amb més força que mai per seguir endavant a la Lliga.